700 ciutats del món han participat durant 3 dies de novembre en la Smart City Expo World Congress 2018, que s'ha celebrat a Fira de Barcelona, a l'Hospitalet de Llobregat. A l'estand de la Diputació de Barcelona, desenes d'alcaldes i tècnics municipals han exposat avenços per fer ciutats més intel·ligents i sostenibles i amb serveis públics més eficients. El president de la Diputació, Marc Castells, ha explicat la importància de ser-hi presents. Que la Diputació de Barcelona estigui a la Smart World City Congress és importantíssim. La feina que fan tots els dispositius, tots els equipaments, tots els treballadors i treballadores de la Diputació de Barcelona, aquí els podem sublimar en un dels llocs on tots els alcaldes, alcaldesses i fins i tot els ciutadans poden veure que el futur és smart i, per tant, o pensem en una tecnologia intel·ligent que ajudi a l'eficiència dels serveis, que ajudi les persones, que connecti els diferents territoris, pensem que és una prioritat. Estar aquí és estar al cor del futur i del progrés. El diputat d'Hisenda i Societat de la Informació, Joan Carles García Cañizares, ha assegurat que aquesta fira acabarà sent la del món local. Una bona experiència, la nostra presència en aquesta fira, una fira que cada vegada més es converteix en la fira del futur de les administracions, és a dir, que al final el que vindrem és les administracions, especialment les municipals, a conèixer quines són les propostes perquè són realitats i de quina manera es treballant, i per tant hem de dir que any rere any veiem com aquest stand, com aquesta fira, ens està ajudant força a les persones a través de la tecnologia. A l'estand de la Diputació també s'han lliurat els guardons dels premis Apps i Internet de les Coses al servei de la ciutadania. Ha guanyat una aplicació interactiva per descobrir Barcelona fent una gimcana. A més de les ciutats, al Congrés de les Smart Cities hi han participat 840 expositors i 200 empreses i centres tecnològics catalans.